Hola, queers de la ciència! Soc l'Òscar Aznar alemany, també conegut com a Traduquimi Queer, i vinc a parlar de la ciència d'aquest mes de juny. Science Queers! L'Institut de Ciències del Mar i la Seafood Sustainability Foundation han desenvolupat un dispositiu biodegradable per a la pesca de tonyina, com han publicat en l'informe de la Inter-American Tropical Tuna Foundation. Cada segon s'alliberen 200 quilos de plàstic al mar, i aquest plàstic va per les corrents oceàniques fins a arribar a parar a llocs on es va acumulant. A més, molts dispositius que s'utilitzen per la pesca també estan fets de plàstic, i aquest plàstic també pot acabar quedant-se al mar. Un dels dispositius per a la pesca de tonyina consisteix en una boia que té una gàbia al fons i estan connectades per un seguit de xarxes, tot fet de materials plàstics. El problema d'aquests dispositius és que, d'una banda, hi ha un excés de xarxes, i aquestes xarxes fan que animals com tortugues o cetacis hi quedin atrapats. D'altra banda, molts d'aquests dispositius acaben perduts, i tot això és material plàstic que s'acumula al mar. Per això, l'Institut de Ciències del Mar i la Seafood Sustainability Foundation han desenvolupat un dispositiu similar amb menys xarxa i fet de materials biodegradables. Aquest nou dispositiu està fet de teixits de cotó, bambú i de pedres. Proposta. Dic jo. Està molt bé que fem dispositius biodegradables, però si tens una estructura de 15 metres de fondària, què et costa no perdre-la? Imaginem una excursió en una escola i l'professori s'emporta una pissarra portàtil. Si aquest professori perd la pissarra molts cops al bosc, creieu que la primera solució que et vindria al cap seria que sigui biodegradable? No perdeu les gàbies al mar. I el plàstic al mar no afecta només als animals, també afecta als humans que consumeixen peix. L'Institut Espanyol d'Oceanografia, l'Institut de Ciències del Mar i l'Institut Francès de la Recerca per a l'Explotació del Mar han publicat a Marine Pollution Bulletin que 6 de cada 10 sardines i anxoves del Mediterrani occidental contenen microplàstics als intestins. Els microplàstics són qualsevol trosset de plàstic més petit que 5 mil·límetres. A més, també s'ha observat una correlació entre quantitat de microplàstic en sardines i anxoves i quantitats de paràsits als seus intestins. I que les sardines i les anxoves continguin microplàstics i paràsits no és només important perquè constitueixen el 40% de les captures, sinó que, a més, també són molt importants per als ecosistemes, ja que la tonyina, els cetacis i algunes aus marines s'alimenten de sardines i anxoves. Proposta! Dic jo, I si deixem de perdre gàbies de plàstic de 15 metres del mar? Encara diria més. I si ens fem vegetarianis i deixem d'envair el mar i d'envair el seu territori i contaminar-lo, i deixem que els animals visquin en pau? Potser heu notat que he fet servir les paraules professori i vegetarianis. Això és perquè una proposta per parlar amb gènere neutre o no binari en català és utilitzar la I, de la mateixa manera que ja s'està fent servir més la E en castellà. I parlant de llengua, el Departament de Cognició, Desenvolupament i Psicologia de la UB, la Facultat de Psicologia de la UB i els Hoskins Laboratories dels Estats Units han publicat a Language Cognition and Neuroscience que quan ens parlen en una llengua que no és la nostra llengua materna, centrem la nostra atenció en la boca de l'interlocutor. Això ho han estudiat mostrant vídeos d'una noia trilingüe en català, castellà i anglès a estudiantis de Boston i estudiantis de Barcelona. També han demostrat que no importa quin sigui el nivell de domini de la llengua estrangera. Els estudiantis sempre dedicaven més o menys la meitat del temps a mirar la boca de l'interlocutor, mentre que quan ens parlen en el nostre idioma ens centrem en els ulls. En la situació actual, això pot ser un problema. L'Olga Margalet va publicar a la web de Crític que Espanya dedica només un 1,2% del producte interior brut a investigació pública en ciència, mentre que països del nord i del centre d'Europa utilitzen un 3%. Però no el 3% de convergència, I actualment s'està fent molt bona investigació a Espanya i s'està publicant molt en revistes internacionals, però tot queda en revistes internacionals, en articles escrits en anglès, i aquí, a les Scientificis, no se'ls fa cas.
És com confiar en el reiki, la homeopatia o la pregària. I a última hora veus que has d'anar a la ciència. I és que les condicions de la investigació pública a Espanya són molt precàries. I els científics no tenen temps de dedicar-se a comunicar la ciència i a divulgar-la, perquè la gent l'apreciï. Per sort, hi ha grans professionals de la divulgació científica i associacions com l'Associació Catalana de Comunicació Científica. Malgrat tot, la ciència avança i tenim notícies com la que publiquen l'Institut de Neurociències de la Universitat Autònoma de Barcelona i l'Institut de Química Avançada de Catalunya del CSIC. Aquests dos instituts han publicat Autophagy, una nova via per atacar les cèl·lules tumorals. Es tracta d'utilitzar un fàrmac específic que estressa les cèl·lules tumorals. Aquest fàrmac fa que les cèl·lules tumorals fabriquin proteïnes defectuoses, les cèl·lules se saturen i al final s'autodestrueixen. Aquest procés no es produeix en les cèl·lules sanes. Són només les cèl·lules tumorals que són molt susceptibles que acaben autodestruint-se. És com quan un feixista et pregunta «Què pone en tu DNI? ¿En qué liga va a jugar el Barça?» I van en cercles i el cap els explota. Que per cert, no he vist mai fer servir aquest argument amb l'espanyol. Això era una broma d'esport. Mask for mask. Aquest tractament ja s'ha provat en pacients en dos tipus de càncer diferents. I s'estan fent ara mateix estudis preliminars amb altres tipus de càncer. Permeteu-me que acabi aquestes notícies científiques amb un viatge al passat. I és que s'han trobat dos fragments d'un meteorit que va caure a la zona de Terrassa el 1704. Els fragments de meteorit es van trobar a la col·lecció de curiositats de la família Salvador i ho publiquen la Universitat Politècnica de Barcelona i el Museu de Ciències Naturals de Barcelona a Meteoritics and Planetary Science. El meteorit va caure el 25 de desembre de 1704, en plena Guerra de Successió. Alguns ho van interpretar com un senyal diví, i molts ho van utilitzar per a propaganda partidista. Que content que estaria Jiménez Los Santos si això passés ara. El meteorit de Barcelona, que l'anomenen així tot i haver caigut a la zona de Terrassa, perquè centralisme, és d'un asteroide primitiu d'entre les òrbites de Mart i Júpiter. També és el setè meteorit més antic que es conserva al món. A Barcelona ja tenim altres coses molt antigues que es conserven, com l'estàtua de Colom, que podria caure, si no a la Terra, a terra. I això, quiz de la ciència, està a la Ciència de Juny. Soc l'Òscar Aznar alemany, traduc químic queer, que passeu molt bon juliol. Science Queers. Ha estat terrible perquè tinc un mòbil molt cutre lligada a una boia que està... Consisteix en una espècie de gàbia feta de plàstic